per a que qui vote sense voler no erre i faci un vot únic. Bé, a veure, les votacions són el dia 12, divendres, de 6 a 9, el dia 13, dissabte, de 10 a 1 del matí. La papeleta és... El cap de setmana de desembre. Ah, de desembre. Sí, desembre, sí. La papeleta és esta que teniu a la mà, és una papeleta única en la qual n'hi ha dues votacions, però en una única papeleta, això és important, ara us ho explique. En la primera part votem a Joan Chilavero Oviedo si el recolzem o no com a cap de llista, ficant la creueta és que sí, deixant en blanc és que no. És una abstenció que també és una opció. En l'altra part de la papeleta ordenem de 1 al primer, la puntuació 1 al primer i 6 al últim. És l'ordre de la llista. El valor de cada punt d'ISOs és un partitena, és a dir, si fiques un 1, es valorarà, fiques un 1 a Elvira, es valorarà un punt en aquesta votació a Elvira, si fiques un 3 a Elvira serà el 0,4. Sumarà tota la valoració i d'ahir farem un ordre. I podem votar 4 soles, per exemple. Es deu votar com a mínim a 4, 2 homes i 2 dones pel tema de la paritat. Si no comptes, mos així prou bé, ara us comento que n'hi ha 3 homes i 3 dones. Si voteu a 6, també estaria bé. Si voteu a 5, també estaria bé. On es pot dir un vot, per exemple? En qualsevol part de la papeleta la volaré sencera perquè, pues, torno a dir, és una papeleta única, aunque n'hi ha 2 preguntes. Per exemple, si vosaltres feu així a la part de Joano que n'hi ha més un sainès i dibuixeu un ninotet, una orqueta, anul·lareu les 2 parts, no només una. Després, si per exemple voleu votar en blanc les 2 parts i la opció la teniu, no marcar-me cap, votareu en blanc. Si no marqueu així, votareu en blanc així, i si marqueu a Joan, votareu només a Joan. Això que es diuen signet està mal, perquè jo volia fer un poemet ahí que me diguin espai. Sí, perquè dona la tentació. Després, si es vota només amb 3 persones... També és nul, perquè mínim són 4. És 4, 2 homes i 2 dones. En voteu a 3 dones i a un home també és nul·la. Voteu a 3 homes i una dona també és nul·la. Mínim 2 homes i 2 dones. També és fàcil ordenar. No és fàcil ordenar. Jo crec que no, sobre no n'hi ha, simplement la dobleu, que la renova prou bé i ja està. No hi ha prou votació electrònica, veritat, sempre? No, és presencial, Podria votar per correu, per correu ordinari. Però aquesta opció és excepcional, podria que fos essencial perquè en definitiva estem potenciant el veïnatge, però excepcionalment es pot clavar en un sobre la papereta i fotocòpia del DNI. Això per correu ordinari que arribi abans del dissabte de la setmana que ve, així a la seu de compromís. El vot per correu, existeix la fórmula. Per correu electrònic res, perquè no veiem la forma de donar seguretat al procés. Com està el cens? N'hi ha 295 persones, el cens ja s'ha tancat, l'han revisat, al final se'n van apuntar 303, una part de 100 persones que s'han tirat darrere, cert que s'han de 5 que han llegat les principals.